Bona tarda. El Parc Vallès estrenarà la propera tardor una botiga de Media Market. Serà el segon establiment d'aquest distribuïdor de productes d'electrònica a la nostra comarca, semblant en dimensions al que ja fa anys funciona a Sant Cugat del Vallès. Donarà feina a 90 treballadors. De moment, 600 candidats opten a una d'aquestes places després d'una primera criba de 8.000 currículums presentats. Ho expliquem de seguida. Serà després de conèixer el sumari. Comença la desena edició del curs d'estiu de la Unió Europea. Els pròxims 3 dimarts, el cicle de conferències tractarà temes sobre Europa a través d'experts de diferents agències i institucions. Fred Soyez convoca 10 terrassencs a la llista per iniciar la preparació per l'europeu d'hoquei i herba masculí. La gran novetat de la convocatòria és el retorn de Roc Oliva. Aquest diumenge tindrà lloc al Ball de Plaça, l'acte que combina les vessants popular i institucional de la Festa Major. L'Esbart Tagarenc ha convocat aquest dimarts els regidors per assajar. El centre comercial Media Market obrirà la propera tardor al Parc Vallès la botiga més innovadora del grup. Aquest dimarts, l'alcalde Jordi Ballart ha visitat els 2.000 metres quadrats que ocuparà l'establiment i que està previst que obri a la tardor donant feina a una norantena de persones. Segueixen les obres a una nau de Parc Vallès perquè la tardor que ve hi obri una botiga de Media Market. S'ubicarà a l'espai on hi havia una botiga de joguines i un taller de cotxes, just a l'entrada del complex d'oci. Serà el segon establiment d'aquest distribuïdor de productes d'electrònica al Vallès Occidental, semblant en dimensions al que ja fa anys que funciona a Sant Cugat, uns 2.000 metres quadrats. Aquest dimarts ha rebut la visita de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado. Ballart ha celebrat que una empresa de les dimensions de Media Market s'instal·li a la ciutat i generi 90 llocs de treball nous. Hi ha molta gent a Terrassa i tots ho sabem que se'n va a comprar en aquest tipus d'establiments a fora i per tant doncs és molt important que aquestes grans locomotores i que és una empresa líder en el seu sector puguin estar a la ciutat, això és molt positiu. Evidentment això no treu que el nostre model comercial també es basi en el petit comerç, però penso que una ciutat gran com la nostra pot perfectament combinar els dos tipus de models comercials. La comitiva ha recorregut el gran espai central on s'ubicarà la botiga i també la zona on hi haurà els despatxos annexos. La pròpia empresa parla de l'establiment més modern dels 75 que té a tot l'estat. Al final va ser la tienda más innovadora y moderna de las que tenemos ahora en el grupo. Tendremos un espacio muy diáfano y muy claro donde el cliente se podrá sentir cómodo para solucionar sus incidencias, donde encontrará asesoramiento, pero también le daremos la posibilidad, tanto a clientes como a empresas, de cubrir una necesidad que quizá tenían y que no habíamos todavía atacado, que es el tema de formar, tanto a clientes como a colectivos que puedan estar interesados en conocer un poquito más nuestros productos. Tendremos a través de nuestro departamento de atención al cliente convocatorias para que vayan conociendo nuestros productos y se formen. Els responsables de Media Market han dit que Terrassa és una zona d'influència que feia temps que volien cobrir i que els consta que Parc Vallès està fent esforços per orientar el complex d'oci també al sector comercial. Doncs anem ara a conèixer com està sent aquest procés de selecció per triar les 90 persones que treballaran en la nova botiga de Media Market. De 8.000 sol·licituds, l'empresa ha escollit 600 per participar en dinàmiques de grup. L'Ajuntament, a través de Foment, també col·labora en el procés de selecció. Tocats 4:45 de la tarda, entraven a una aula del campus professional de Vallparadís. Una part dels 600 candidats a ocupar un dels 90 llocs de treball que necessita cobrir el nou Media Market Terrassa. L'Ajuntament ajuda de forma activa en aquest procés de reclutament dels perfils reclamats per treballar de caixers, Mossos de magatzem, venedors i personal per al servei de postvenda. Durant la visita d'obres de la nova botiga, l'alcalde ha destacat aquesta col·laboració. Hi ha hagut plena sintonia, tant per facilitar al màxim tots els tràmits, tots els permisos, totes les llicències, com també sobretot a l'hora de coordinar totes aquestes persones que entraran a treballar. De fet, hi ha 132 persones que des dels serveis d'ocupació municipals hem derivat a Media Market per tal que es puguin ser contractats i a més també tota la facilitat a l'hora de donar espais per poder fer trobades, per poder fer el procés de selecció. Primer, una presentació dels orígens i virtuts de la companyia. Després, un qüestionari en el qual havien d'escriure les seves preferències i, finalment, una decisiva dinàmica de grup.
Aquestes són les fases de la selecció de personal, en grups de 10 i observats pels professionals de recursos humans. Els aspirants primer havien d'arribar a un consens sobre quina és la millor manera d'organitzar la nova botiga de la cadena i després trobar la millor manera per promocionar la inauguració del centre comercial a Parc Vallès. Lo que estamos buscando más es un enfoque al cliente. Asumimos que lo que son los conocimientos técnicos son importantes, pero son aprendibles, se pueden aprender en poco tiempo, pero gente que consigamos que cuando el cliente está en la tienda le consigamos hacer ver que tenga una sensación de estar a gusto, de que quiera volver, que aunque no compre, haya conseguido encontrar a un vendedor que le haya transmitido confianza y simpatía, es la parte que estamos buscando ahora. Els aspirants seleccionats seran cridats a entrevistes personals. Continua el procés. Seguim parlant de comerç. La patronal SECOT i la Generalitat han renovat la col·laboració per ajudar les empreses comercials. L'objectiu de l'acord és donar suport a les empreses comercials catalanes perquè siguin més visibles. La SECOT i la Generalitat han renovat el conveni de col·laboració per desenvolupar el pla d'actuacions de l'entitat previst per al 2015. L'objectiu de l'acord, que es fa per segon any consecutiu, és ajudar les empreses comercials catalanes perquè siguin més visibles. Segons David Garrofer, secretari general de la SECOT, les empreses més petites són les que ho han passat més malament i, per tant, necessiten més ajuda. És evident que ho tenen més difícil, els petits. I és evident que els que no han fet absolutament res ja no hi són, en el camí han caigut. Per tant, els que hi són és que hi han aguantat la crisi que han aguantat, és que han fet força bé els deures. Ara el que es tracta és que no es despujonin i potser tots plegats, que hem perdut molt oxigen durant la crisi, ens hem aprimat molt, siguem capaços de tornar a apretar molt fort per reposicionar-nos. Entre les activitats que la SECOT preveu aquest any per assessorar les empreses comercials hi ha la 13a jornada del comerç, sessions informatives sobre noves tendències en l'àmbit del comerç i tallers formatius en xarxes socials. I és que la clau és diferenciar-se de la competència i treure'n el màxim profit de les eines tecnològiques. Que aprofitin instruments i eines econòmiques, competitives, i que les aprofitin, les integrin al seu model de gestió, per també poder arribar a més clients d'una forma més directa, més personalitzada i sobretot diferenciant-se amb el seu producte. És l'única eina que tenen de competència potent. El pla d'actuacions també contempla el servei gratuït d'assessorament per als associats, campanyes de dinamització del comerç de Terrassa i alguns premis de la nit de l'empresari. El pla té un pressupost total de 108.896 euros, dels quals 40.000 els aporta la Generalitat. El Gremi de la Construcció del Vallès ha celebrat l'Assemblea Ordinària. Toni Palet renova la presidència de l'entitat. Entre els principals reptes de la nova Junta destaca l'impuls i consolidació de la planta de reciclatge Viladecavalls, millorar la relació amb institucions i administracions i crear una plataforma multiserveis. Toni Palet renova el seu càrrec en la presidència del Gremi de la Construcció del Vallès. Una assemblea general ordinària ha ratificat aquest dimarts la seva candidatura al capdavant de l'entitat, l'única presentada per encapçalar el gremi els propers 6 anys. Entre els principals reptes de la nova Junta destaca l'impuls i la consolidació de la planta de reciclatge a Viladecavalls, millorar la relació amb institucions i administracions, tenir més presència a la comarca i crear una plataforma multiserveis tant per als associats com per als particulars. La idea seria donar un servei en el qual el particular pogués accedir directament a totes aquelles empreses de construcció que actualment són associades per el tema de pressupostos, tant de reformes com d'obra nova. La idea és connectar el que és el particular amb l'empresa i l'empresa connectar-la directament entre empreses i entre gremis. Després dels anys de davallada de la construcció, Palet es mostra optimista per l'etapa que ara comença, i és que aquest any el nombre de llicències d'obres i activitats s'ha doblat i ja arriba al miler. Creiem també que això és cíclic i que entenem que el més dolent ja ha passat i que hem de començar a treballar pel futur. Han canviat molts aspectes dintre del sector de la construcció. Ja els actors que hi havia principals tampoc són els mateixos, i tot això implica que arriben nous temps, amb nous reptes i que les empreses tindran de començar a evolucionar amb aquests nous reptes. Pel que fa al nombre d'associats, el Gremi de la Construcció del Vallès ja supera els 400. Avui, 1 de juliol, es comença a aplicar a Terrassa l'ampliació de la tarifa social de l'aigua. D'entre les novetats, destaca que s'augmenta el nivell de renda màxim de la família sol·licitant i ja no serà imprescindible estar a l'atur o ser pensionista per poder acollir-s'hi.
Aquest dimecres 1 de juliol es comença a aplicar a Terrassa l'ampliació de la tarifa social de l'aigua aprovada al febrer per l'Ajuntament. S'augmenta el nivell de renda màxim de la família sol·licitant i ja no serà imprescindible estar a l'atur o ser pensionista per poder acollir-s'hi. En concret, el nivell de renda s'incrementa com a mínim en un 40% per a persones que visquin soles i en les famílies formades per 3 persones o més, l'augment pot arribar al 120%. Des que es va implantar la tarifa social de l'aigua, el nombre de famílies beneficiàries ha augmentat de les 500 de 2013 a les 1.500 d'aquest any. El consistori preveu que amb l'ampliació la xifra es multipliqui per 2. La tarifa social de l'aigua consisteix en una reducció del 90% en la quota de servei per als 2 primers trams de consum, és a dir, fins a 30 metres cúbics per trimestre. Aquesta mesura complementa el protocol establert fa 2 anys entre l'Ajuntament i Mina d'Aigües per evitar talls de subministrament a les famílies sense recursos. L'any passat també es va crear un fons social de l'aigua per complementar la tarifa social i que beneficia 400 famílies. Continuen avui dimecres les mobilitzacions de les plataformes d'afectats per la hipoteca d'arreu de Catalunya, també la de Terrassa. Està en marxa una campanya d'accions de protesta contra el BBVA per demanar més solucions als desnonaments. Si ahir van ser 3 les oficines ocupades per la PA a Terrassa, avui li ha tocat el torn l'oficina del BBVA de la carretera de Castellà. En aquest punt, diversos membres de la plataforma s'han mobilitzat i han fet sentir la seva protesta a l'interior de l'entitat financera. Com dèiem, aquest dimarts la plataforma d'afectats per la hipoteca ha ocupat 3 oficines del BBVA per demanar més solucions als desnonaments. La PA denuncia que des que el BBVA ha absorbit les darreres caixes han augmentat les persones desnonades. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha tornat a realitzar una acció de protesta, aquest cop ocupant 3 oficines del BBVA, les del Mercat del Triomf, a les Imatges, Renfe i Rambla de Gara. L'ocupació ha estat coordinada i simultània amb altres plataformes de la resta de Catalunya, fins a arribar a un total de 30 oficines arreu del territori. El motiu d'aquesta nova campanya és el fet, diuen, que l'entitat bancària no dona solucions als nous casos de desnonament. De fet, la PA denuncia que des que el BBVA ha absorbit les darreres caixes catalanes, el nombre de desnonaments ha pujat. El BBVA fins ara no s'està comportant bé amb nosaltres. Els bancs han estat rescatats amb els diners, amb els nostres diners, i ells, la contrapartida que fan és fer fora la gent i no deixar que hi hagi cap diàleg. I a més, el BBVA és la segona entitat amb pes del país com a banc. Aquí Catalunya és la segona entitat que més desnonaments està fent i nosaltres pensem que no ens pot tractar a les famílies d'aquesta manera. En el moment d'ocupar les oficines, la plataforma ha assegurat que no abandonaria la protesta fins que no obtingués una resposta satisfactòria a les seves demandes. Demana lloguers socials per als que han donat el seu habitatge en dació en pagament, dacions sense romanents, condonacions de deutes, l'anul·lació de l'IRPH i devolució dels imports sostrets als avaladors sense ordre judicial. Comença la desena edició del curs d'estiu de l'Ajuntament per acostar-se a la Unió Europea. Amb la fusió, l'energia del futur, aquest dimarts ha començat a la Biblioteca Central de Terrassa un cicle de conferències sobre Europa que s'allargaran durant 3 setmanes. La fusió és una energia neta, sostenible, segura i accessible a tothom. Cal escalfar l'hidrogen extret del mar a 150 milions de graus, la qual cosa ja s'ha fet amb èxit unes 25 vegades a tot el món. Així ho ha explicat el cap de comunicació de l'Agència Europea per a l'Energia en la conferència La fusió, l'energia del futur. Amb la xerrada ha començat aquest dimarts la desena edició d'un curs que cada estiu organitza l'Ajuntament de Terrassa sobre la Unió Europea. El que pretenem és apropar aquesta Unió Europea, que a vegades i aquests dies també veiem tan exigent, tan distant, tan propera i tan perjudicial i beneficiosa alhora, si més no, allò que ens queda amagat a Brussel·les o fora d'ella, doncs que tinguem aquesta oportunitat de veure com la ciutadania, com les institucions es podem anar apropant a tot allò que en definitiva diem apropar perquè ho veiem lluny
i no ha d'estar lluny, i aquest és el repte. Pels pròxims 3 dimarts, el curs d'estiu tractarà diferents temes d'interès sobre Europa a través d'experts de diferents agències i institucions. L'objectiu és que els 60 inscrits en aquest curs coneguin millor l'organització de la Unió Europea i com les seves polítiques afecten la vida quotidiana dels municipis d'arreu. Pel pròxim dimarts es parlarà sobre les euroregions, a càrrec de Mireia Canals, secretària general de l'Euroregió Pirineus Mediterrània. El dia 14, Europe Direct es centrarà en la comunicació a través de les xarxes europees i pel dimarts dia 21, Jaume Duch, portaveu del Parlament Europeu, tancarà el curs d'estiu amb els reptes d'una Unió Europea més necessària que mai. Com cada any, l'Ajuntament organitza aquest curs sobre Europa per posar sobre la taula les grans línies de debat actuals. Obrim els esports parlant d'hoquei herba masculí. Un total de 10 jugadores terrassenques a la llista de Fred Soller per iniciar la preparació per a l'europeu. La gran novetat de la convocatòria és el retorn de Roc Oliva. El davanter va ser descartat pel seleccionador a la World League d'Argentina. Després de la World League, el proper repte de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba és el Campionat d'Europa, que tindrà lloc del 21 al 30 d'agost a Londres. Aquesta competició adquireix una rellevància molt important per al combinat de Fred Soller, perquè guanyant l'europeu s'asseguraria matemàticament la classificació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El tècnic francès ha elaborat una llista de 22 jugadors per iniciar la preparació per a la gran cita d'aquest estiu, que tindrà Terrassa com a base d'operacions. El federatiu serà l'escenari dels primers entrenaments de l'11 al 15 de juliol. Dels 22 de la llista, 10 són agarencs. La gran novetat de la convocatòria és el retorn de Roc Oliva. El davanter va ser descartat per Soller de cara a afrontar la ronda semifinal de la World League d'Argentina per la seva participació a la Lliga Índia el mes de gener. L'altre jugador terrassenc que va ser exclòs, David Alegre, no hi serà a la preparació per l'europeu. A més d'Oliva, els altres jugadors de l'Atlètic cridats en aquesta convocatòria són Jordi Carrera, Marc Sallés i Albert Beltrán. De l'Egara hi seran el porter Quico Cortés, Pep Romeu i Vicenç Ruiz. Xavi Leonard, del Polo, Sergi Enrique, del Royal Daring i Pau Quemada, del Leuven, són els altres representants de la delegació terrassenca. A l'europeu, la selecció espanyola està enquadrada al grup A amb Holanda, Anglaterra i Rússia. El B el formen Alemanya, Bèlgica, Irlanda i França. I també 10 jugadors agarencs han estat convocats a la selecció catalana sub-20 que viatja a un estatge a Portugal. Abans de desplaçar-se aquest dijous a Portugal, l'equip català ha afrontat aquest dimarts al vespre un partit amistós contra un combinat format per jugadors de l'Atlètic de Terrassa i del Vallès. La selecció catalana sub-20 masculina d'hoquei herba viatja aquest dijous a Portugal per afrontar dos partits amistosos amb la selecció absoluta d'aquell país. Aquesta activitat s'inclou dins del programa ARC de la Federació Catalana per tal que aquells jugadors que ja han superat els 18 anys puguin continuar la seva formació dins d'aquest programa. Abans de viatjar a Portugal, la selecció catalana sub-20, que dirigeix l'agarenc Roger Pallarols, ha afrontat aquest dimarts al vespre un partit amistós a Can Sales contra un combinat format per jugadors de l'Atlètic i del Vallès. El partit ha acabat amb una clara victòria de Catalunya per 0-4. Per viatjar a Portugal, Pallarols ha confeccionat una llista de 16 jugadors, 10 d'ells són terrassencs. L'Atlètic aporta 4 jugadors, Pol Parrilla, Ignasi Torres, Marc Voltor i Joan Terrés. La gara 1935, 3, concretament Jordi Ferrés, Joan Marimón i Albert Pérez. El Vallès, amb Jordi Calzada i Lluís Fernández, i el Club Deportiu Terrassa, amb Oriol Salvador, completen aquesta convocatòria. Acompanyaran a Pallarols a l'estaf tècnic els també terrassencs Oriol Freixa, director del programa ARC, i Jordi Borràs en tasques de fisioterapeuta. Marc Salinas és el cap d'equip. I de la categoria sub-20 a la cadet, però d'una modalitat ben diferent, el tennis, ha arrencat a Can Sales la quarta edició de la Yellow Cup. Fins dissabte, 54 equips buscaran fer-se amb el títol d'un campionat que agafa cada cop més prestigi i que serveix de trampolí per a aquests joves de cara a donar el salt al circuit professional. Aquest dimarts al matí s'han disputat els primers partits de primera ronda de la Yellow Cup de tennis, que arriba a la quarta edició i que per segon any consecutiu és campionat d'Espanya per equips cadet. 320 jugadors repartits en 54 equips buscaran fins dissabte els títols en les 8 pistes de terra batuda de les instal·lacions de l'Atlètic.
El Club Tenis Castellà col·labora com a subseu del campionat, ja que també acull des d'aquest dimarts diferents eliminatòries. Es preveu un torneig d'un altíssim nivell, ja que per Can Sales passaran els campions d'Espanya individual tant en categoria masculina com en femenina. De fet, molts d'aquests joves participants veuen la Yellow Cup com un trampolí cap al circuit professional. El torneig, però, ha donat el seu tret de sortida aquest dilluns a la tarda amb la tradicional desfilada dels equips participants a la pista 1 de l'Atlètic. Entre els actes paral·lels, l'organització ha previst una sortida al gener karting amb jugadors i capitans i una conferència sobre el dopatge en el tennis per al proper dijous. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leitón, ha estat convocada amb la selecció espanyola absoluta per participar en un estatge a Madrid. La garenca forma part de la llista de 18 jugadores elaborada per Miki Oca per enfrontar-se amb Rússia. És el tercer cop que Leitón entra en òrbita de la selecció absoluta en els darrers mesos i és una nova mostra de la seva progressió i de la seva projecció de futur, tot i la seva joventut, 15 anys. La boia del Club Natació Terrassa ja porta 3 temporades al primer equip i any rere any va guanyant protagonisme en el conjunt dirigit per Xavi Pérez. A més, compagina les seves actuacions a la primera plantilla amb els equips cadet i juvenil. Amb aquests dos últims s'ha penjat la medalla de bronze al Campionat de Catalunya disputat aquest passat cap de setmana a la piscina municipal de Montjuïc. No deixem el Club Natació Terrassa, però parlem de natació. L'equip alaví de l'entitat va sumar 6 medalles al Campionat de Catalunya d'estiu que es va disputar el passat cap de setmana a les instal·lacions del Club Natació Reus Ploms. Beatriz Bosch va sumar l'únic títol de la delegació local en proclamar-se campiona dels 100 metres papallona 12 anys amb una marca d'1:14:16. La garenca va repetir podi amb la medalla de bronze als 200 papallona. L'altre nom destacat va ser Carla Mitjavila, que va obtenir les altres 4 medalles de la natació. Va ser també en la categoria de 12 anys, amb la plata als 200 lliures i 400 metres estils i el bronze als 100 i 400 metres lliures. De les promeses de la natació a un dels millors triatletes que compta actualment la secció del Club Natació Terrassa. Estem parlant de Mario Guillén. Va aconseguir la tercera posició a la tercera prova de la Copa Marathon E-Dreams de natació en aigües obertes que es va celebrar dissabte a Sant Feliu de Guíxols sobre una longitud de 6 quilòmetres. Guillén va aturar el crono en 1 hora, 11 minuts i 45 segons, registre que li va proporcionar la victòria en la categoria Màster 30. La Copa Marathon consta d'una prova més que tindrà lloc a Cadaqués el 19 de setembre. S'acosta la Festa Major de Terrassa. Durant aquesta setmana estem parlant, fent previsions del que es podrà gaudir d'aquesta Festa Major. Per exemple, aquest pròxim diumenge i en el marc de la nostra Festa Major, la Plaça Vella acollirà el tradicional ball de plaça que ofereix la Corporació Municipal. Dels 27 regidors que conforma el consistori, enguany s'estrenen 20. Aquest dimarts s'ha fet el tradicional assaig. Aquest diumenge, després del seguici i l'ofici, tindrà lloc l'acte que combina millor els vessants popular i institucional de la Festa Major. És la sortida d'ofici i hi participen els nans, els bastoners, els gegants, el drac, l'esbart agarenc i en un parell de balls també l'alcalde i els regidors i regidores del consistori. I faran el ball de plaça, dansada després de la missa des de 1959. Per preparar-se a la seva actuació estel·lar, l'esbart agarenc convoca els regidors uns dies abans per assajar. Ho han fet aquest dimarts al social i aquest any amb més feina que mai. I és que amb la recent formació del nou consistori s'hi estrenaran 20 regidors. El ball, el trosset de ball que fem és molt fàcil i molt senzill, vull dir que és un moment a la Festa Major per anar-ho a gaudir i passar-nos-ho molt bé. No, bé, sort d'aquest assaig, però els que no estem acostumats a tenir aquesta agilitat i coordinació doncs ens costa una miqueta. Esperem que el dia de plaça doncs, ho puguem millorar fins i tot. Home, m'ha agradat molt, el que passa és que jo soc molt petós ballant i llavors pateixo, t'ho dic en sèrio, vull dir, però és un molt maco, una tradició molt bonica. M'he posat de deures fer el YouTube tots els dies, practicar el ball de la plaça a casa amb la meva dona i ja veurem, a veure què surt. Molt bé, molt contents de fer aquest assaig i m'ho he passat molt bé, molt divertit. És part de la cultura popular terrassenca i penso
que serà divertit ser-hi, no? Però bueno, sempre hem estat xisclant a l'altra banda. Així doncs, només hi ha 7 regidors, entre ells l'alcalde, que ja tenen certa experiència en fer el ball de plaça en públic. És un dels actes centrals de la Festa Major, és un acte molt maco, però la veritat és que malgrat porti uns quants anys ballant, sempre hi ha aquells nervis de sortir a la plaça. A mi el ball se'm dona molt malament, sempre hi ha aquell punt de nervis, no? La plaça plena de gent. Soc veterà, però fa 4 anys que no ballo i no ho recordes. Els passos que ens toca fer són senzills, però si no els coneixes i no saps ballar gaire i això del ritme no el tens molt interioritzat, et costa, i més ho fas davant de la gent, i sí, home, et sents pressionat. Tenir nervis vol dir que un està doncs, amb la pressió de fer-ho bé, no? I que aquest nervi hi és, i que per això penso que surt bé, perquè com que hi ha nervi estàs amb aquesta voluntat i compromís en definitiva que et surti bé, perquè és una tradició terrassenca. A banda del ball de plaça, l'altra intervenció dels regidors a la sortida d'ofici serà amb els nans en el ball de la Traseta. Ja és tradició que aquí el públic xiula i crida els representants municipals, i ells ja ho esperen i s'ho prenen amb molt bon humor. Estarem pendents, doncs, d'aquest ball de plaça diumenge a la plaça Vella, a la Festa Major. Ho deixem aquí. Fins aquí les notícies, fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.